Hola, em dic Valentí Mongai, sóc el cuiner del restaurant La Salseta de Sitges i avui us ensenyaré a fer uns pèsols amb cansalada i cloïsses perquè els feu a casa vostra. Per fer aquesta recepta necessitarem cebes i alls tendres, la ceba aquesta és de Figueres, però poden ser cebes tendres. Necessitarem cansalada, oli d'oliva verge extra, uns 125 grams de pèsols per persona, les cloïsses, les que, si us agraden molt, doncs la quantitat que vulgueu, les beines dels pèsols i una mica d'aigua, aigua mineral. Bé, començarem la recepta fent una infusió amb les beines dels pèsols, amb la qual obtindrem una aigua de 100% de gust de pèsol. Posarem aigua a bullir i quan estigui bullint, infusionarem aquí les beines i l'apartarem. Tot seguit començarem a fer el sofregit. En una cassola al foc, posarem l'oli d'oliva i deixarem que es vagi escalfant. Començarem després de l'oli d'oliva amb els alls tendres. Afegirem també la ceba i que es vagi sofregint aquí a la cassola. Bé, ara que ja sembla que tenim el sofregit bastant enllestit, afegim a la cassola la cansalada. Que vagi enrossint-se, que es vagi torrant una miqueta i que deixi anar una mica de greix. Ja tenim la cansalada a punt, tota la cassola, i ara la infusió la bucarem aquí a la cassola i afegirem una miqueta de sal i deixarem que bulli una estona. I ara és el moment d'afegir els pèsols. Bé, doncs, quan ja sembla que els pèsols gairebé els tenim a punt, és el moment d'afegir les cloïsses. Les cloïsses, només que s'obrin, ja estan cuites. Llavors, no hem de tenir-les al foc més temps del necessari, doncs, perquè estiguin obertes, eh? Deixarem que s'obrin, que potser trigarà un parell o tres de minuts, i tindrem el plat fet. L'important per fer aquest plat, que és, com veieu, és molt senzill, el més important és que el pèsol sigui ben tendre i ben dolç, perquè el plat és molt senzill, no s'ha de ser, el pèsol ha de ser bo. Les cloïsses no triguen gaire a obrir-se, vull dir que amb la cloïssa oberta ja està per menjar.